Només us demanaria que poguéssiu identificar-vos, emprendre la paraula, dir qui sou i fins i tot el sector professional del que procediu. I per tant, bé, doncs ara és el vostre moment de poder fer preguntes, de debatre. Endavant, sisplau. Soy Sergio Silva, soy funcionario de la Administración de Justicia. En nombre de mis compañeros, hago una reflexión para, sobre todo para la organizadora de estas jornadas de reflexión. Y es que hubiese estado bien conocer las reflexiones de los funcionarios. Entre otras cosas, quizá no seamos el operador más importante de la Administración de Justicia, pero por lo menos cuantitativamente somos los que somos más. Y, sin embargo, no estamos aquí. La visión que creo que tenemos en general todo el colectivo es de que la Oficina Judicial es una organización impuesta en la que no se nos ha preguntado nuestra opinión y en la que solo tenemos cosas a perder. Por lo menos, es decir, es una pérdida de derechos en general para el colectivo. Por lo tanto, lógicamente, la implicación en el funcionamiento de ese modelo es cero, pienso yo, y es lógico también. También soy representante sindical y también echo de menos que la opinión de los representantes de los trabajadores tampoco se haya dejado ir aquí, en un tema tan importante como la reflexión sobre la oficina judicial. Como representante sindical veterano, creo que mis canas me delatan. Hace muchos años que oigo hablar de oficina judicial. Fijaros, creo que en el año 89 se empezó a hablar de este término y ha llovido y a pesar de todo lo que ha llovido, resulta que a la hora de la verdad solo un 10% de la implantación en Cataluña está hecha. Y en el resto del Estado, aunque se ha hecho de sopetón para los resultados que se han obtenido, casi mejor que no se hubiese realizado. Somos críticos a pesar de que, curiosamente, todos estamos de acuerdo, creo que todos, absolutamente todos los operadores estamos de acuerdo de que la organización decimonónica de la oficina tiene que cambiar. Pero es que, curiosamente, es que no nos hemos puesto de acuerdo nunca ni desde el principio. El modelo de oficina judicial, perdonad, le pido disculpas al coordinador, no me voy a extender mucho, solo pienso que son interesantes las reflexiones de una parte del colectivo. El modelo de oficina judicial en ningún momento se ha consensuado en ningún sitio. Quiero decir, los representantes sindicales, a pesar de estar interesados como el que más en lograr un modelo de una justicia y de un servicio público que funcionase, nunca se ha consensuado. Desde el primer intento que nosotros, yo considero que es el decreto de estructura judicial, desde ahí ya no ha habido acuerdo. Y era fácil llegar a acuerdos. Quiero decir, lo que nos separaban eran cosas tan ridículas como mantener los derechos de los funcionarios y lograr una estructura coherente que a nivel sindical había cosas del modelo que se está implantando que no nos gustaban. Se ha hablado, por ejemplo, del tema del SCOP. El SCOP para nosotros nos parece una auténtica burrada. Entendemos de que no tiene ningún futuro el que se lleve a cabo y, de hecho, el propio departamento a día de hoy, salvo en Girona, creo que no se ha aplicado en ningún sitio y se andarán con mucho cuidado para aplicarlo. Yo suscribo las palabras de algún ponente diciendo de que para lograr un éxito en este modelo, que ya de por sí es complicado porque supone cambiarlo todo, era necesaria el mayor consenso posible. Ese consenso no existe, es más. Yo creo que ninguno de la mayoría de los operadores implicados no creen en el modelo. Por lo tanto, tenemos un problema. Muchas gracias, nada más. Moltes gràcies. Podem fer, si us sembla, un primer torn d'intervencions, preguntes del públic, que les puguin respondre globalment els ponents per agilitzar més el debat. Sí, per aquí demana la paraula. Sí. No, bueno,
aquí al mig. No, es que se había pedido ya hace rato. Perfecto, ya. Endavant, endavant. Hola, soy Joaquín Vela, soy trabajador también con unos cuantos años de experiencia y iba a hacer una serie de preguntas y comentarios, pero creo que, bueno, la última intervención, la última ponencia me ha interesado mucho porque estoy intentando bastante adaptarme a las nuevas tecnologías y todo lo que está diciendo. Y la verdad es que tiene toda la razón. La reforma del 2003, de la ley orgánica con la nueva oficina judicial, etcétera, en la que participé activamente, está desfasada totalmente. Hoy día, si queremos afrontar la realidad, o lo hacemos desde un punto de vista de futuro, o si nos queremos adaptar a esa realidad del 2003 que se diseñó, que la hicieron unos señores que aún siguen en el poder, etcétera, y que, como dice Sergio, viene diseñada del año 89 del informe Seintex famoso que se hizo cuando la ley orgánica del 85, no vamos a ningún lado. O vamos hacia el futuro o vamos a hacer un regreso al pasado brutal. La cuestión está en que aquí hay un problema real y es que los trabajadores de la Administración de Justicia tenemos una cierta edad, tenemos una media de 50, 50 y tantos años, nos cuesta mayoritariamente adaptarnos a las nuevas tecnologías y máxime cuando las nuevas tecnologías que nos ponen encima en el trabajo diario son caóticas y son retrasos, son las barreras anteriores, como el Temis 2, por ejemplo. Entonces, cuando se nos plantean sistemas que no son novedosos, que no mejoran, a pesar de lo que se ha dicho aquí de los datos, yo no los conozco, pero la realidad es que el IOTACAN no funciona. Nos hace dedicar muchas más horas, hay muchos paros, como ha dicho antes el procurador, etcétera, etcétera, que estamos muchas horas parados aquí y en el resto del Estado, no solo en Cataluña, ¿eh? Estamos muchas horas parados porque no funciona, porque son sistemas repetitivos que no están implementados correctamente y es nuestra visión y nuestra realidad de lo que hemos visto y lo que hemos visto con nuestros compañeros. Entonces, o avanzamos en ese camino de la digitalización, pero una modernización de verdad, o si no, vamos a implantar la nueva oficina judicial y los nuevos sistemas de diseños digital y demás, y entonces cuando se culmine, llevaremos ya otro retraso de 10 años. Yo solo pido que de verdad se dé un paso, ya sé que me contestarán, que es que claro, como las competencias no son de Cataluña, pues claro. Entonces yo quería hacer una última reflexión, que sí que lo tenía apuntado de antes, es que antes se ha comentado por aquí el tema de competencia, los problemas de la gestión compartida, etcétera, etcétera. ¿No deberíamos todos empezar a preocuparnos, como ha dicho el letrado, el coordinador, en el tema de preocuparnos porque funcione la justicia? Y a lo mejor lo que tendríamos que hacer es que haya un único competente de la justicia y que ese competente sea el Poder Judicial, para que sea un poder de verdad y realmente funcione correctamente. Me pregunto, en vez de Generalitat, Ministerio de Justicia, unos y otros, que no haya un único competente que sea que gestione todas las competencias. Aunque sé que alguien lo entenderá como un regreso al pasado, creo que a lo mejor es una apuesta por el futuro. Sí, hola, bona tarda. Em dic Mireia Guimarà, soc funcionària de justícia des de l'any 95 i els últims 3 anys he estat implementant l'oficina judicial a Catalunya. Suposo que això, bueno, he volgut intervenir possiblement per animar-me, perquè és que me'n vaig a casa feta pols. Ara, des de fa 2 dies, formo part de l'equip d'avaluació. Per lo que heu dit a la taula als professionals, em refereixo al senyor Davi, sobretot, me'n vaig amb la impressió de que no hem fet res bo. I el meu parer crec que també ha de comptar. És a dir, jo sóc d'aquelles funcionàries cansades de veure jutjats amb unes que eren un horror, edificis horribles, paper tirat per terra, no teníem un office, menjàvem el bocata a sobre de l'expedient. Això a l'any 95 i al 2000. I de repent, doncs jo sí he trobat que hi ha hagut un progrés bestial, no el que diu el lletrat, perquè m'hagués encantat, segurament ja no ho viuré, però jo crec que era impossible fer un canvi de l'any de la Catipunt a el que expressa el senyor, que m'ha encantat, i m'agradaria veure-ho, però jo crec que hem fet moltíssimes coses. Jo no estic d'acord amb vostè, senyor Davi. No sé, jo a les oficines judicials he vist alguna cosa que no ens ha sortit bé, però he vist moltíssimes que sí ens han sortit bé. Quan diuen l'EJCAT no funciona, el company diu, bueno, no ho sé, no l'he provat, però no funciona. Jo l'he provat i a mi m'ha funcionat, perquè hi havia una companya, jo no he utilitzat el sistema de tramitació, em deia ahir que era genial. Jo he estat ajudant a companys, als jutjats, a algun lloc ha anat malament,
però també és veritat que no hem tingut l'ajuda ni la cooperació de tots els operadors, i els incloc a vostès. Alguns sí, no dic, no és una cosa personal. És a dir, jo crec que entre tots hem d'intentar millorar, les competències són les que són, no sabem les que seran, i tenir una miqueta de paciència per poder avaluar quins són els resultats quan vosaltres penseu que el projecte és tan antic i només hem fet 10 partits. Amb què quedem? Si a València ho fan a Express ja està malament. Nosaltres hem intentat potser aquí fer-ho bé. És veritat que a vegades el pressupost és el que és, però jo crec que sí, jo me'n vaig pensant que sí hem aconseguit alguna cosa. Que ens hagués agradat arribar molt millor a tot? Sí, però a vegades el temps és el que és i s'ha de donar una miqueta de temps i l'evolució no té per què ser d'un dia per l'altre. Ja arribarem segurament a el que explica aquest senyor de Natic, però possiblement hi havia una fase intermitja i a lo millor és aquesta. Gràcies i perdó que m'he enrotllat. Bé, doncs ara podem donar als ponents la paraula per respondre a aquestes intervencions. O... Ja encara sí, sisplau, endavant. Hola, bona tarda. Soc Isabel Marzabal. Pertanyo ara al CISPI. Des de fa 4 anys estic al Servei d'Implantació de Programes Informàtics. Fa 4 anys pràcticament no sabíem ningú què era un servei d'implantació de programes informàtics. Totalment d'acord amb la Mireia, que pertany a l'EIN. La veritat és que d'aquest matí he tret la idea, la possible idea de que la realitat era immutable. De les ponències d'aquesta tarda començo a entendre que tenia aspiracions d'abans, al mateix ritme, tots els operadors comportaria un avanç molt més ràpid. Parlem de rapidesa, jo crec que no. L'administració de justícia ha estat molt, molt, molt estancada en el passat, amb moltes estructures, amb molta inoperativitat per part dels sistemes informàtics, i que ens ha arribat el moment. I que tots som importants. I qui ha volgut ser colibrí, crec que ha pogut fer per ser-ho. I qui no, doncs sempre no serà colibrí. I gràcies per tot. Bé, ara si no hi ha cap torn més demanat, sí que donaríem la paraula endavant. Gràcies a tots els ponents, gràcies. Doncs bé, començo també per donar resposta a la primera intervenció del Sergio. És cert, Sergio, que sempre retreus al Departament de Justícia que no s'ha negociat l'oficina judicial. L'oficina judicial és una llei, un model organitzatiu que està en una llei orgànica del poder judicial. Sabeu que totes les lleis tenen un tràmit d'informació pública i d'audiència, que tots els operadors jurídics i tots els organismes i administracions hi interveniu puntualment quan us donen oportunitat de fer-ho. Igualment s'ha fet amb el decret 69/2010, té el seu tràmit d'audiència i va tenir la seva oportunitat. A partir d'allà, crec que et deus referir també doncs, a les RLTs i a les relacions de llocs de treball, que no hi veu participar o que potser no va ser un procés consensuat. Nosaltres, els actuals membres de la direcció del Departament de Justícia, doncs, ara tenim les herències que tenim. Segurament no haguéssim fet les coses com les van fer els nostres predecessors, però també doncs, hem d'acceptar aquestes situacions actuals i hem de treballar per millorar-les. Crec que podem dir que hem canviat algunes coses, sobretot amb el diàleg i amb la transparència. Dius que sort que no hem implementat l'ESCOP. És l'ESCOP, el Servei Comú d'Ordenació del Procediment, és ben cert. Saps tu que no es pot fer si no hi ha un informe favorable del Consejo General del Poder Judicial. No està implantat a cap dels 10 partits judicials de Catalunya, ni tan sols de Girona. El Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya va creure no convenient implementar l'ESCOP perquè no teníem l'expedient digital del tot construït. I és evident que és qüestionable si avui en dia l'ESCOP ha de perviure o conviure amb les unitats processals de suport directe, i més quan anem, com ha dit el senyor Tessone i tots els altres ponents, cap a una digitalització absoluta de l'administració de justícia. No tindrà cap sentit, crec jo, fer aquesta compartimentació de funcions. Això per contestar.
que no hi creuen tots els operadors jurídics, doncs no és ben cert. El màxim exponent del poder judicial a Catalunya, com és el president del Tribunal Superior de Justícia o el màxim representant i cap de tots els lletrats de l'Administració de Justícia a Catalunya, el secretari de Govern, recolza actualment aquest projecte. Els anteriors també recolzaven aquest projecte. Tenim recolzament absolut del Consejo General del Poder Judicial, a qui informem puntualment, del Ministeri de Justícia, dels advocats i procuradors, tot i que hi ha algunes discrepàncies, com heu pogut veure, però tenim molta implicació, molta més de la que ens esperàvem, i això la Mireia, que ha intervingut, us ho podria dir. No hi ha tantes resistències al canvi, al contrari, tenim funcionaris molt implicats, molt interessats en acabar d'una vegada amb aquesta situació que tenim a l'Administració de Justícia, igual que lletrats, igual que jutges. No us penseu que són tan anticanvi. Hi ha molta gent que, gràcies a Déu, ens ha ajudat moltíssim en aquesta transformació, en aquesta implantació de l'oficina judicial, però també de lajustícia.cat. Pel que fa al Joaquim Vela, és veritat, la reforma és brutal i anem cap a la justícia digital, com ens ha dit el Rodolfo Tessone. Potser sí que tenim certa edat alguns i hem nascut tard, i els nostres fills, els nostres nets, doncs ja neixen gairebé amb l'iPad o amb no sé quina mena d'aparell, naixeran sota el braç i des del primer dia saben fer-ho anar tot a casa, és veritat. Però les eines que posem a disposició de l'Administració de Justícia a Catalunya, doncs no s'ha de ser, és a dir, no són massa complicades, no s'ha de saber massa d'informàtica, al contrari, no s'ha de saber d'informàtica. A vegades s'ha de saber de processal i s'ha de saber aplicar el sentit comú i seguir unes pautes de treball. A la crítica de la justícia.cat, que us provoca retards o retras, és només perquè ara us fan fer segurament alguns passos de més. Això va per guanyar amb qualitat de les dades i amb assegurar que els processos obtindran uns indicadors de qualitat. Com apuntaven tots els d'aquesta taula, hem de tenir terminis, durades dels procediments, hem de tenir indicadors per aplicar polítiques de tot tipus, de reforços, de creació d'òrgans judicials, i o de productivitat amb els funcionaris, o d'incentiu de permanència, etc, etc. Per tant, si no tenim unes bones eines que donin aquests indicadors, no podem aplicar cap tipus de política. I això ho tindrem quan haguem desplegat lajustícia.cat. I lajustícia.cat no ha patit tantes incidències, i amb això contesto en el senyor Vela i en el senyor procurador que tinc aquí al costat. No és AJCAT el que té incidències, perdoneu-me. L'any passat també vam tenir, també el mes de gener, com sabeu, vam decidir fer una aturada, i a partir del juny vam començar un altre cop el desplegament de lajustícia.cat. Què ha passat? Doncs va passar que altres organismes de la Generalitat o administracions i agències públiques que són prestadores de serveis de la Generalitat de Catalunya amb el que fa sobretot a tecnologies de la informació, doncs són ells els que tenen uns sistemes poc robustos i poc moderns o poc transformats tecnològicament. La Generalitat de Catalunya fa anys que ja ha apostat per una renovació i una modernització absoluta dels nostres equipaments i infraestructures, i durant l'any passat vam acabar de transformar i modernitzar tot allò que era necessari per aguantar el desplegament de justícia.cat a Catalunya i per l'entrada de milers de comunicacions o milions de comunicacions i d'interaccions amb tots els operadors jurídics que han d'intervenir en l'Administració de Justícia. Per tant, vam canviar servidors, bases de dades, plataformes, xarxes, tot això. El senyor Tessone segur que ens explicaria molt millor que jo, perquè jo no sóc informàtica, sóc lletrada de l'Administració de Justícia. Per tant, no és un problema de robustesa de AJCAT, no ho era. Ara passa que quan cau el sistema d'AJCAT, resulta que ha caigut perquè la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre, que és de Madrid, proporcionen als procuradors unes targetes que quan els hi canvia la signatura o el certificat, llavors sembla que no va AJCAT. És la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre, o és l'entitat que en diem @firma. Sovint tot això, evident, jo no puc explicar a la gent, no, miri, no és AJCAT, perquè amb ells que els hi vaig explicar que no és AJCAT. No funciona la presentació de demandes o no han arribat els escrits telemàtics i tothom pensa que és ajustícia.cat. No és ajustícia.cat, són altres organismes amb els quals treballem i amb els quals doncs cada dia exigim més que ens donin un servei 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, perquè l'Administració de Justícia no tanca mai. I per tant necessitem tenir sempre al 100% tots els serveis. Només volia fer una pinzellada ràpida.
Després, pel que fa doncs, a la Mireia i a la Isabel Marzabal, dic que evidentment no estem fent tan malament les coses, ni implantant oficina judicial ni a justícia.cat. Com també contesto el secretari coordinador de Girona, ho faríem més de pressa, però en canvi també penalitzeu i critiqueu com ho està fent València, que està fent la implementació de l'oficina judicial express. O podríem criticar el Ministeri de Justícia, potser també, perquè ha implementat l'expedient digital a decretazo, també, de manera express, i així li va. Així li va. Per tant, nosaltres potser a vegades fem les coses de manera més lenta, però les fem més segures. I quan ens assegurem les coses, potser els resultats són millors. A tots ens agradaria anar més ràpids. Ja sé que em direu, doncs, no calia que ho diguessis, no tenim prou recursos, és cert, no tenim prou recursos per acabar de construir ràpidament la justícia.cat, ni les empreses doncs, poden, vista els contractes que tenen, posar-hi més personal, ni nosaltres tampoc, ni també tampoc tenim competències per acabar la implantació de l'oficina judicial, necessitem molt més finançament per pagar les retribucions dels llocs de treball, per construir edificis, per posar en marxa tot un edifici judicial, perquè quan implantem oficina judicial és com si poséssim al dia una casa, des de baix al soterrani fins a la teulada, repassem la casa sencera, d'arxius, efectes, situacions dels expedients, tràmits processals, revisió de les execucions, resulta que descobrim caixes amb escrits per proveir a vegades, o demandes no proveïdes, o assumptes que s'han encallat en la seva instrucció, o al contrari, descobrim que és un jutjat que és una meravella i d'allà recollim bones pràctiques. Però amb això us vull dir que aquestes feines són ingents, és una feinada increïble implementar l'oficina judicial. Una altra cosa és implementar la justícia.cat. És un canvi tecnològic i el canvi tecnològic, tot i que és difícil, és molt més fàcil d'abastar. Jo, si voleu, en aquest primer moment doncs deixo aquí les intervencions i després, si vols, per al·lusions dels ponents de la taula, contestaré. D'acord, sí, per al·lusions també, no? A veure, jo he començat dient la meva intervenció que ningú s'ofengués, no?, pel que diria, eh? Vull dir, no. De vegades les visions que es tenen des de fora són percepcions i aquestes percepcions poden estar equivocades i, per tant, ja entenc que algunes de les coses que jo he dit, doncs, bueno, probablement doncs no les compartiu, no? Jo el que vull deixar clar en quant a la Rosana, és a dir, jo no vinc aquí a expressar cap discrepància en el projecte, cap ni una. Sí que tinc una percepció diferent en quant a la realitat. O sigui, no, nosaltres, o jo personalment, i jo tampoc puc dir jo directament perquè jo no l'he viscut la nova oficina judicial, per tant, parlo pel que m'han dit i pels informes que m'han traslladat, doncs la percepció que els procuradors tenen d'aquells territoris no és tan bona com vosaltres expliqueu aquí. Això també respon una mica al que ha dit la Mireia, que he de dir que m'encanta que hi hagi aquesta valoració de les persones que hi heu treballat, perquè demostra que us ho estimeu i que hi esteu posant tot el que teniu de vosaltres, no? Sens dubte, mira, jo porto més de 30 anys d'exercici i he de dir que sempre he trobat molts bons funcionaris a Catalunya, a Granollers, a Mollet, que és el lloc, gent que es queda a les tardes a treballar. És a dir, el problema no és la gent, el problema és el sistema. I jo el que he vingut a dir avui aquí no era tant parlar del que fa la Generalitat, que hem treballat molt conjuntament Col·legi de Procuradors amb la Generalitat i, per tant, comparteixo moltíssims dels projectes que fan, sinó que jo he vingut a dir que el sistema, en general, tot el sistema ha de tenir una revisió en profunditat, perquè de res servirà, i torno a dir, jo crec que no servirà gaire treballar amb les noves oficines judicials si no s'aclareixen els comandaments, les línies organitzatives des de a dalt fins a baix. Aquesta és la meva impressió. Si ha donat la sensació que el que deia és que tot estava malament, doncs ho retiro. No és, tampoc és això, eh? Tampoc és això, perquè sens dubte que se n'han fet de moltes i moltes i bé. I en quant al tema de les incidències, i amb això ja acabo, a veure, jo ho tinc escrit aquí, jo no vull dir que EJCAT sigui el causant dels problemes informàtics. Jo dic que la resposta de l'usuari que des del seu despatx està intentant enviar un escrit, doncs moltes vegades falla. Que no és EJCAT, ja ho sé, és el que vostès ens expliquen i m'ho crec. Però
la realitat, doncs no sé, potser abans s'hauria d'haver provat, abans s'hauria d'haver agafat la plataforma informàtica de les altres administracions, posar-les en coordinació i veure si funcionava. La sensació que tenim és que s'ha de seguir per aquest camí, indiscutible, clar que sí, i més encara, i com ha dit l'últim ponent, ja arribem tard. O sigui, nosaltres estem totalment d'acord, però el que s'ha fet fins ara ja a vegades et dona aquesta sensació de que, home, una mica no seré un colibrí, però seré un conillet d'Índies, ja que parlem d'animalons en el sistema. I aquesta sensació l'hem tingut. Bé, doncs res més, o sigui, no, que ningú s'ho agafi malament, és una sensació de que no és un tema de persones, no és un tema de projectes, no és un tema del departament ni dels funcionaris, és un tema de revisió general de tot el sistema. Gràcies. Estic d'acord que hem de revisar el projecte de zero i el sistema, inclús l'accés de tots nosaltres al cos on pertanyem actualment, si vols que et digui, perquè ens manca formació, com hem dit diversos dels ponents aquí, per la justícia que ara hem d'administrar o que hem d'impartir, evidentment. Però tornant al tema de les tecnologies, no ens agafem personalment cap de les al·lusions que heu fet en aquesta taula. Comparteixo amb el senyor Tessone que a tots ens agradaria ja tenir l'expedient judicial digital implementat, però o les plataformes que en el Ministeri els hi funcionessin cada dia. El problema que tenim per arribar a aquest punt és que tots ens hauríem de posar d'acord, perquè tots hem de madurar tecnològicament al mateix ritme. I com que estem a diferents ritmes, perquè jo al Ministeri doncs no sé què inverteix o en quins sistemes està invertint, si són prou moderns o avançats, o els senyors advocats en quin sistema estan, o els registradors de la propietat, o el Ministeri d'Administracions Públiques, o Urbanisme de la Generalitat, que aquí sí que sé què està fent, doncs evidentment el grau de maduresa tecnològica i l'avançament també de l'expedient digital 100%, doncs és més difícil d'aconseguir. Nosaltres, amb una apreciació que vull fer amb el senyor Tessone, no estem informatitzant, estem digitalitzant. Això sí que ho estem fent, digitalitzant des del minut zero i integrant, que també dono resposta amb el secretari coordinador, integrem els sistemes. Si haguéssim integrat tots els sistemes de contrasenyes i d'usuaris, poques. El que passa que tenim molts sistemes que alguns, com neutros judicials i accessos a bases de dades del Ministeri i del Consejo, no són nostres. El Ministeri o el Consell no ha fet tampoc la seva feina per integrar-los amb els nostres, i després provoquem que tingueu d'uns 50 o 100 contrasenyes per accedir a diferents sistemes, perquè no han pogut fer una integració total, com per exemple el CIRAG, que està depenent de la taula del Ministeri, integrar-ho amb Temis o amb EJCAT. Si ells ho haguessin fet, nosaltres ens havíem gastat bastants diners per tenir la integració i facilitar la feina de tots els nostres funcionaris i lletrats de l'Administració de Justícia. Per tant, ho repeteixo, a nosaltres tots ens agradaria que aquesta carrera que ara comencem doncs anés ràpida i que fos una realitat l'expedient digital, però no perdeu de vista el grau de maduresa tecnològica o digital que ha de tenir cadascú i a quin nivell va, és la base de la qual hem de partir i que no podem perdre de vista. Posem-nos d'acord tots amb quina base partim per treballar o amb quina tecnologia hem de tenir i a partir d'aquí correm de pressa endavant. Jo crec que aquí això no ho podeu perdre de vista. Jo hi ha una qüestió que voldria matisar del que ha dit la directora general, perquè si he entès el que crec que m'ha entès és que m'he explicat jo molt malament. A veure, jo no he criticat la velocitat del departament en la implantació. Al contrari, he dit que prefereixo implantacions com la que fa el departament, ben pausades, ben estudiades i ben planificades, que implantacions tipus València, en tots els respectes. El que he intentat dir és que si el departament disposés de més recursos, podríem intentar accelerar. Però una idea que he intentat també transmetre, he dit, l'administració de justícia ha d'estar en constant evolució. Evolució sí, però no obres mestres. És a dir, el que no podem estar fent és tocant les parets mestres de l'edifici cada dos per tres. Això no hi ha, com es diu en castellà, esto no hay cuerpo que lo aguante. Val? Llavors, s'ha parlat de la NOJ com a una institució desfasada. Home, jo parlar d'una institució desfasada que no funciona, quelcom que, com qui diu, és una criatureta que comença a donar les primeres passes, francament, em sembla excessiu.
preguntaria, hem tingut tots el mateix nivell de crítica respecte a l'organització de la qual partíem? Que déu-n'hi-do. Mireu, jo, abans de ser coordinador, tinc el títol d'entrenador de bàsquet i en el club agafava sempre l'equip que no volia ningú, perquè tothom deia, no, és que són molt dolents o molt dolentes. Jo dic, bueno, escolta'm, si són molt dolents o molt dolentes, escolta'm, només podem anar cap amunt. Doncs vinga, endavant. Doncs aquesta és la idea de que s'ha de partir, i jo és la idea que parteixo. Mireu, només us donaré una dada. Poc abans d'implantar a Girona, a requeriment de sala de govern, vaig haver de fer un estudi sobre els actes de comunicació per part dels jutjats de Girona Ciutat. El resultat d'aquell estudi va ser que la mitjana en què es realitzaven els actes de comunicació era entre 2 i 3 mesos. Avui en dia, els actes de comunicació que es realitzen per al Servei Comú General es fan en una mitjana de 8-9 dies. Crec que la diferència és substancial, a més no poder. Un altre exemple, el Servei Comú d'Execució Social, un any i mig després de la seva entrada en funcionament i tenint els mateixos funcionaris que abans en els jutjats portaven l'execució, va disminuir la pendència un 30%. No sé, són dades que així de memòria recordo ara i que crec que val la pena posar de manifest. Per tant, crec que no es pot jutjar tan lleugerament. Hi ha un altre punt en què s'ha parlat també de... EJCAT no funciona. Mireu, jo abans d'implantar a Girona, fa uns mesos, vaig haver de tenir una reunió amb els lletrats perquè també m'expressaven molts temors. És que ens interromperà molt, ens farà perdre molt de temps, els jutjats ja anem molt asfixiats i és veritat, existia aquest temor. Per tant, jo el vaig constatar. Vaig, lògicament, intentar calmar una mica la situació, templar una mica els ànims, i la veritat és que ara, uns mesos després, passat això, quan he tornat a preguntar als lletrats què, com ho veieu, com funciona EJCAT, escolta'm, fantàstic, encantats de la vida, molt bé, voleu tornar al sistema anterior, a Temis? No, de cap manera. Clar que és veritat, EJCAT exigeix més dades que exigia a Temis, però és que a Temis, ja ho sabeu que malauradament es podia tirar endavant pràcticament amb un no-res. I precisament aquest és un gran mal de cap. Mireu, quan vam anar per implantar Girona, una de les primeres coses que vàrem fer és fer una extracció de dades per veure els assumptes que havien de passar dels jutjats als serveis comuns. Havíem fet un càlcul de que sortirien uns 4.000. Fem una extracció de Temis i ens surten més de 40.000. Per què? Doncs perquè, malauradament, l'actualització de dades no s'havia fet. Clar, si tirem de qualsevol manera, doncs evidentment que Temis era molt més permissiu que EJCAT. Però el que volem, mireu, una idea que no he pogut transmetre per falta de temps, l'estadística judicial, he dit, s'obtindrà automatitzadament. Jo, en els CTAG, vaig defensar des del primer moment que amb el temps hem d'aconseguir que fins i tot canviï el concepte d'estadística judicial. Això de recollir les dades cada 3 mesos i enviar-ho al Consejo perquè ho publiquin en el punt neutre no té sentit per mi. Han de ser unes dades que han d'estar constant i diàriament actualitzades i que, per tant, s'obtinguin directament dels sistemes de gestió processal. Si volem tenir això com a contraprestació, hem de ser molt més rigorosos amb les dades. Jo, per tant, faria, sincerament, un exercici de positivisme de la implantació oficina judicial. Jo he viscut el cas de Girona i evidentment que hi ha coses que milloraríem i evidentment hi ha coses que jo li continuo reclamant al departament, ja sap la directora general, és a dir, precisament el que li reclamo és acabar la segona fase. El Servei Comú d'Ordenació del Processament efectivament no es va posar en marxa malgrat estar dissenyat i malgrat ja tenir fins i tot funcionaris destinats, no es va posar en marxa perquè no té massa sentit mentre no hi hagués expedient digital a totes les jurisdiccions, perquè el Servei Comú d'Ordenació del Processament exigeix un anar i venir constantment del procediment. Això en paper és millor no fer-ho. Amb expedient digital és tan senzill com canviar els permisos d'autorització d'intervenció. Res més. Per tant, jo no seria tan pessimista, sinó tot el contrari. I insisteixo, donem-li més temps, home, que estem, com aquell que diu, estem començant. Si hem, diguem-ne, aguantat el sistema que teníem durant 150 anys, en el que l'únic que s'ha fet és multiplicar indefinidament el nombre d'unitats judicials, però mantenint un model absolutament caduc i que qualsevol economista diria que és del tot ineficient, home, si hem mantingut aquest sistema, esperem a veure el resultat. No siguem tan durs de... Jo dic sempre, com a símil, quan
amb estudiants i tal, per explicar-los la transformació que suposa fer aquest canvi, és com intervenir a cor obert. El que no pots esperar és que el pacient surti del quiròfan l'endemà amb les mans a la butxaca i xiulant, i aquí no ha passat res. No, és evident que hi ha un període d'adaptació i un període pel que necessàriament s'ha de passar que costa a tothom, a tothom, jutges, lletrats, funcionaris, a tots. Ens costa adaptar també al canvi aquell. És veritat, jo l'RLT em diu que he d'anar a un altre lloc. Ostres, em costa, perquè jo voluntàriament no hi aniria. Sí, ens costa. Però, caram, si això és pel bé de que millorin les coses de com funciona l'administració de justícia, jo, escolta'm, diria, on firmo? Tenim primer, sí, endavant. Sí, sí. Hola, bona... Escolta, sí. Hola, bona tarda. Gràcies als ponents per les magnífiques exposicions. Algunes estem més d'acord, nosaltres estem menys d'acord. El que sí que agraeixo és la directora i el coordinador de Girona, perquè és que si no sortia aquí amb una depressió de cavall, i la veritat, hagués hagut d'anar a la farmàcia a agafar Prozac perquè sortia desmoralitzadíssim. A veure, jo crec que, com ha dit el Jaume Raez, tots els processos, i la directora, els processos de canvi, els processos d'implementació, ja sigui de justícia o de nova oficina judicial, són processos molt costosos, i no només intervenen l'administració autonòmica, sinó que intervenen també altres protagonistes, la carrera judicial, els fiscals, els funcionaris, els procuradors, els advocats, els advocats socials, els lletrats de l'administració de justícia. Posar tothom, a tots aquests operadors, en el mateix carril i que tirin tots cap endavant, no ha estat fàcil, i ells ho saben més bé que ningú. És una tasca extraordinàriament difícil. Jo també convido a la gent que fa una crítica senzilla a la implantació de NOJ i a la implementació de justícia.cat a que facin una visualització del lloc on s'està implementant i el lloc on s'està posant en marxa NOJ, perquè és molt senzill a fer a vegades crítiques senzilles. Això no vol dir que el sistema no tingui crítiques, ha tingut. Jo he estat el primer, quan vaig d'alguna manera treballar amb justícia.cat i reivindicar davant del departament anomalies que hi havia. Però jo crec que per a vegades opinar sobre segons quines coses ens hem de posar i hem de veure-ho. No només parlar del que, o millor, algú ens ha comentat o algú ens ha dit, perquè llavors anem a sentències equivocades. Quan s'implementa nova oficina i quan s'està posant justícia.cat, he dit molts interventors, moltes persones intervenen als processos i les resistències han sigut brutals. No us podeu arribar a imaginar les resistències que hi han hagut, que hi segueixen haver i que jo crec que n'hi hauran. Podríem parlar de, com ha dit la directora, el tema de quan posem, o quan posen, millor dit, nova oficina judicial. Ho he dit en molts llocs, no és una voluntat ni dels lletrats de la Ministra de Justícia ni del Departament de Justícia, és un mandat legal que prové del Pacte de la Justícia. O sigui, l'únic que han fet i el que s'està fent és intentar caminar cap a un mateix cantó, cap a un mateix sentit, intentar millorar una miqueta la situació com estava. Com diu el Jaume Raez, pensem on estàvem en aquestes oficines centenàries i que ara, amb aquests des del 2012, perdó, 2002 fins ara, 2012 a Girona, on estem arribant. Donem-li una miqueta de temps, i si les crítiques són de que alguna vegada es pengen els sistemes per poder ingressar o presentar la demanda d'un escrit, hi han solucions per poder-ho, això, d'alguna manera, remediar-ho. Si les crítiques són perquè no puc passar al mostrador, perquè tinc que anar parlant al funcionari A, B o C, és la nova configuració de l'oficina que així ho demanda. Jo crec que això són qüestions molt puntuals i que hem de fer és una visió global i de més amunt per poder donar, jo crec, una definició, una visió més raonada i més raonable d'on estem i cap on anirem. Si hem o han implementat NOJ a partits judicials que estaven en un estat de derribo, com diríem, apareguent gavetes i capses i maletes d'escrits que no estaven controlats i s'han afegit al que ja teníem,
Això no sé si podem aduir a que l'oficina no funciona, la nova oficina judicial, sinó que potser veníem ja d'un problema que teníem abans. Jo crec que hem de mirar les coses amb les ulleres que s'han de mirar i no intentar ser molt positius, perquè tots hem de pujar en aquest vaixell i tirar cap al mateix camí. Gràcies. Acabo. Deixem, si de cas, primer que intervingui el públic, una tanda d'intervencions i després ja tornem a la taula. Sí. Hola, bona tarda. Soc Xavier Camps, coordinador d'avaluació i millora contínua. I és, en principi, en al·lusions a unes paraules del senyor David en quant a la manca de confiança d'aquest nou projecte de control d'avaluació i millora contínua. En principi, és cert que la coneixem totes les persones que treballen des de fa molts anys en l'administració de justícia, les limitacions i les mancances. I com molt bé ha dit el secretari coordinador, moltes vegades ens omplim la boca, i el primer, de paraules com col·laboració i cooperació. Però a l'hora de millorar la nostra administració de justícia no posem res. D'acord? És cert també que tenim els equips i les unitats que tenim i les hem de millorar. Són aquests equips, i aquest marge de millora en principi està orientat. Llavors hem de ser primer sensibles i veure realment si tenim aquesta voluntat de col·laborar i cooperar o només prioritzem els interessos de cada col·lectiu. Gràcies. Hi ha alguna altra? Sí. Sí. Hola, bona tarda. Soc la Maria José Empanera, lletrada de l'Administració de Justícia, destí actualment al Jutjat Mercantil número 2 de Barcelona. Jo també sempre he sigut molt positiva, m'ha agradat sentir el senyor Camps, perquè justament el tema aquest dels equips d'avaluació ha sigut conversa en aquests darrers esmorzars amb molts companys. Els companys de la jurisdicció mercantil n'estem molt orgullosos de Barcelona, de la feina que fem. No sé si ens manca modèstia, potser sí, però el cert és que estem una mica orgullosos de la feina que desenvolupem. Aleshores, n'hem parlat molt i justament hem arribat a la conclusió que aquesta vessant, en l'existència d'aquests equips, doncs no se'ns havia informat prou i estàvem tots una mica com, però realment què faran, quin és el seu abast i de quina manera haurem de col·laborar amb aquest equip. O sigui que benvinguts, però sí que ens agradaria tenir una mica més d'informació. No dic que sí, com quan arriben les inspeccions del Consejo, que és que ja està la feina feta. Vull dir, jo la inspecció sempre he dit el mateix. Aquí tenen el jutjat i em tenen a mi. Només m'han d'avisar del dia que vindran. I el que hi ha, la feina feta és la feina feta. I les coses que s'hagin de millorar, doncs s'han de millorar i ja està. No cal que jo els hi prepari. En aquest sentit, però sí saber una mica més el funcionament. Això d'una banda. I d'altra, jo que sempre he sigut molt positiva, i jo no sortiré... Per algun moment, sobretot quan he sentit el senyor Tassoner, m'he enfonsat a la misèria, no? Perquè clar, jo també sóc gran i arribo una mica tard a tot això. El meu fill espero que no, però jo sóc positiva i optimista de mena, no ho puc evitar. Aleshores, jo sempre, quan acabo una estadística trimestral, tinc el costum de reunir-me amb els funcionaris per veure què podem millorar. I clar, em trobo que no sé si tant que s'ha parlat de la qualitat de la justícia, malgrat la feinada que tenim tots, sempre jo i crec que molts dels meus companys estem preocupats per la qualitat de la justícia i del servei públic que prestem. Aleshores, jo em trobo que l'únic element que jo disposo és aquesta penosa, si em permeteu, estadística judicial que jo miro de fer amb tota la meva cura, però que som molt conscient de les mancances que té. I aleshores, jo em limito a coses del tipus, nois, el meu equip, i faig servir la paraula equip, vull dir, amb tota la consciència. Nois, hem de millorar el número, hem de baixar el número d'escrits pendents. Em limito a coses com pendència, parlo amb els magistrats, conec els meus magistrats, en tinc tres, i sí que per aquesta banda de l'usuari, d'un dels meus usuaris, que és el magistrat, més o menys sí que puc copsar la meva, diguem-ne, per on va, o sigui, si estic sent útil, o sigui, sí que puc valorar en certa mesura la qualitat del servei que prestem el meu equip i jo. Però l'altra banda, l'altra part del meu usuari, que és el ciutadà, els professionals i el ciutadà, això em manca perquè jo no tinc, per exemple, un instrument com ara un petit paper on cada vegada que ve un ciutadà o un professional pugui valorar-lo de manera anònima, evidentment, i jo saber quins punts puc millorar.
I això no ho tinc, i m'agradaria tenir-lo. I més enllà dels premis Llimona o Taronja, que nosaltres els jutjats mercantils ens el prenem amb tota l'esportivitat del món, però clar, no saps ben bé què dir als funcionaris. Diu, per què els hi han donat els 5 si nosaltres som molt amables i ens hi esforcem molt? Dic, home, és que no tenim criteris. No patiu per això, no tenim criteris per millorar. No sabem què és el que no els ha agradat de nosaltres. M'enteneu? I ho agafem amb tota l'esportivitat del món i tenim una relació molt bona i molt fluida. I un premi tot de qualitat de la justícia. Però aquests dos punts, per ser positiu i optimista. D'acord? Gràcies. Bueno, por alusiones, si quería hacer una pequeña reflexión. Un momentet. No, només dir, si no hi ha cap altra paraula, faríem ara un... Sí. Una darrera paraula a l'última fila i llavors ja passaríem al torn últim d'intervencions de la taula i faríem la cloenda. Endavant. Buenas tardes. Yo me llamo Eva, soy funcionaria de la Administración de Justicia y también soy delegada sindical. En relación con los comentarios que se han hecho, la valoración que yo hago es que bueno, Cataluña ha hecho y la Administración de Generalitat, esta Administración y las anteriores, ¿no? En el último tiempo se ha hecho un esfuerzo importantísimo y nos consta a los trabajadores, importantísimo por avanzar y por implantar nuevos proyectos y por mejorar. Unas veces con más éxito y otras con menos, como es evidente, pero sí que nos consta el esfuerzo y también nos consta que es imprescindible avanzar a pesar de esa tendencia generalizada al estancamiento, ¿no? A no arriesgar ni a las mejoras ni a empeorar, ¿no? Porque el temor a empeorar es algo que existe. También es verdad que ha sido en unos tiempos económicamente y presupuestariamente muy difíciles, pero yo creo que tampoco se han hecho avances en cosas que quizás se podían haber mejorado, quizás sin tanta inversión, y se podían haber mejorado. Y la fundamental que creo que es importante es, por un lado, la participación. Rosana, no puedo estar de acuerdo con que se ha negociado solamente con decir que ha habido un trámite de audiencia, se le impone la ley, lo que os exigimos es más, os exigimos intentar pactar, intentar avanzar juntos, que es lo que estábamos hablando, y para eso hay que hablar mucho y hay que llegar a algunos acuerdos. Y creo que lo importante ahí tiene que ver también con el nuevo tipo de sociedad al que nos movemos y alguna de las cosas que se han dicho es la de la consideración de nosotros mismos como miembros de una organización. Y creo que ese quizás sea el elemento en el que más haya que avanzar en el futuro si queremos montar nueva oficina judicial. Porque el entender que somos miembros de una organización nos hará comprometernos con ella, nos hará compartir el conocimiento, nos hará avanzar en común en ese conocimiento, nos hará tener estabilidad porque nos hará fidelizarnos con un proyecto. Y eso es importante. Y la mayor fidelización es sentirse comprometidos con lo que estás haciendo y con la gente con la que estás haciendo. No ya tanto dinero, un programa económico, que también puede haber momentos en que sea importante, como una fidelización con el proyecto, un sentimiento de ser miembro de algo. Sentirse orgulloso, quizás lo que decía María José, y para eso hay que tener un jefe de equipo como es María José Ompañera, la compañera que ha hablado antes, que ojalá tuviéramos muchos jefes que sintieran como equipo a los trabajadores, ¿no? Que es algo que no existe tanto como debería existir. Entonces ahí algo trascendental e importante en sentirse miembros es tener paciencia para que los proyectos den resultado, pero para eso tengo que sentir que estoy trabajando en algo mío, porque si es algo ajeno no tengo paciencia. Y creo que en esto hay que trabajar y el departamento tiene que trabajar muchísimo y me parece que está poco explotado. Y aquí los equipos de evaluación y mejora corren el riesgo de volverles a pasar lo mismo, ser algo impuesto que no percibimos como un elemento de mejora, sino solo como un elemento de control. Nada más. Y el control a secas no nos hace mejorar, nos hace mejorar comprometernos con el proyecto. Y en cuanto a justicia, que forma parte de lo mismo, también las quejas tienen que ver con la era en la que estamos viviendo, ¿no? La era de la inmediatez. Le pedimos, justicia es sin duda muchísimo mejor que Temis. Los documentos de la justicia, todo el mundo dice que son mejores y las posibilidades que tiene son mejores. Bueno, siempre hay gente con tendencia a no ver nunca mejoras, pero la mayoría de la gente cree que es mejor. Pero es verdad que tiene algunos defectos muy importantes. Y el defecto mayor es que esa inmediatez no la vemos. Nos hace
ralentizar muchísimo el trabajo. Y eso, en un ecosistema de un 150% por encima del módulo de carga de trabajo y de no creación de juzgados, es muy grave. La gente se pone muy nerviosa y estamos teniendo problemas muy severos de salud laboral, problemas emocionales, problemas de estrés laboral que tienen que ver precisamente con esto. Entonces, creo que aquí es muy importante para avanzar escuchar mucho a la gente. Algo muy importante, no se percibe el expediente digital como un libro digital en el que en cualquier momento puedo acceder a cualquier parte del libro. Seguimos imprimiendo las partes importantes y los operadores jurídicos lo perciben como fundamental para acceder rápidamente a aquello que necesitan para trabajar. Y es porque el expediente digital o el procedimiento en la justicia no nos permite hacerlo. Si permitiera acceder directamente a sitios más rápidamente, yo no soy especialista en esto, pero es que quizás sea de las críticas más importantes. Y este sistema tan garantista de que todo produzca ítems medibles y que todo avance se base en el aseguramiento de que quiero avanzar en ese momento, eso provoca una ralentización que hay que solucionar. Yo creo que quizás sean los elementos fundamentales en los que hay que trabajar en el e-justicia, por lo menos los que a nosotros nos manifiesta la gente. Muchas gracias. Bé, gràcies. Passem ara al darrer torn d'intervenció a la taula. Primer Rodolfo Tesson, després Rosana Castillo. Intervencions, sisplau, molt concises, molt ràpides. Sí, muchísimas gracias. Yo por alusiones quería quizá matizar el cómo se ha podido percibir mi ponencia, que lejos de causar un pánico al auditorio, lo que pretende es dar un escenario de visión anticipatorio a lo que está por venir. Yo lamento describir la realidad, pero no me la invento. La realidad es esta. En todo caso, sí que me gustaría, por supuesto, y como no podía ser de otra manera, romper una lanza en favor de los funcionarios. Me parece épico, me saco el sombrero por el trabajo que se está realizando, pero tengo que ser realista. Y como experto en economía digital y como abogado digital, debo abrir los ojos a quien quiera escucharme. Y es que donde aquí se está hablando de cómo mejorar procesos y donde se está hablando de cómo, digamos, digitalizar, vale, compartimos ese apartado, pero es escanear documentación. Para mí, bueno, son términos muy matizables, pero más allá de esos matices, que posiblemente dialogando nos podríamos poner de acuerdo, yo lo que digo es que tenemos que estar atentos a un cambio de paradigma, un cambio de modelo de negocio, y que donde, por utilizar símiles, ¿quién de los presentes usa Spotify? ¿Quién de los presentes es usuario o va a ser usuario de Netflix? Pues el debate que tenemos aquí encima es la persona que tiene un videoclub, cómo mejorar y cómo vender más en el videoclub, pero es que está Netflix. O cómo una persona que tiene una licencia de taxis pues va a competir contra Cabify y contra Uber, o como una persona que ha abierto un hotel rural pues tiene que competir contra todas las masías de alrededor, contra Airbnb. Yo solamente digo que abramos los ojos ante eso. Y es así, nos guste menos o nos guste más. En estos momentos, Barcelona, que es una capital digital de primer orden, pues tenemos el privilegio de que empresas de esas cinco que he mencionado, como Amazon, monta su planta de logística aquí. Barcelona era un pool de logística, lo sigue siendo, de primer orden. Yo tengo clientes del sector logístico multinacionales, donde estaban todo su departamento de innovación pensando de qué manera podían poner dos toros, aumentando cuatro personas, subiendo los tres niveles de almacenamiento. Y viene Amazon, no pone ni toros, no pone ni personal, y resulta que es una planta, se llama desmaterializada, donde cuatro robots hacen el trabajo de 700 personas. Que yo ya sé que queda muy mal hablar de robótica, pero es que esto es lo que está por venir. Entonces, cuando hablamos de inteligencia artificial, de inteligencia cognitiva, cuando IBM está planteando soluciones como Watson, donde el 80% del trabajo que hace un abogado, que es automatizable y por lo tanto replicable, lo puede hacer una máquina. Nosotros tenemos que dar como seres humanos valor añadido. Y no quiero entrar en abrir el melón de lo que eso implica en el funcionariado y en la administración de justicia, pero vamos, a buen entendedor pocas palabras bastan, ¿eh? Entonces, yo lo que me limito es a exponer esa realidad. A partir de aquí, no voy a perder ni un segundo de energía en debatir si tenemos que ver la botella medio llena
o medio vacía, ni un segundo de energía. Ya he dicho, y creo que lo he escenificado en una foto, lo que tenemos que hacer es juntarnos todos para llenar la botella de agua. Es lo que tenemos que hacer. Gràcies. Comparteixo totalment l'exposició del senyor Tessone, perquè sóc una ferma creient que hem d'avançar i que hem de mirar el futur. De fet, nosaltres ens estem plantejant establir també algun tipus de jornades per veure doncs, la feina del futur, si hi haurà teletreball, si anirem al núvol, al micronúvol, al no sé què, i que necessitarem, doncs, com has dit tu, coneixements d'ordenaments jurídics ja no internacionals, sinó potser cibernètics, i que quina mena d'eines i d'idiomes, sobretot també d'idiomes, haurem de dominar tots els que treballem a l'administració de justícia. Això és evident. Però, bueno, celebro que tinguem lletrats com la Maria José Umpanera, que tan animosa és i que tant treballa en equip i que de debò me n'alegro moltíssim, Maria José, d'aquest esperit que tens, i sé que em consta que us van donar el Premi de Qualitat de la Justícia perquè va anar-hi la magistrada, la Marta Cervera, a recollir-lo, quan jo també era al Consejo, bueno, a Madrid, quan van entregar un premi també al Departament de Justícia. Sí que et preocupa la millora per fer alguna cosa, no? I que puguis donar doncs, millor resposta als ciutadans. He dit ja al principi que la justícia.cat, malgrat les deficiències que pugui tenir, que vosaltres dieu, doncs, tindrà indicadors, i tindrà indicadors de qualitat, de temps, de satisfacció segurament en un futur, perquè l'estem construint, una eina que és un quadre de comandament d'indicadors, segurament això ja està molt desfasat, però nosaltres ni ho tenim. I tot això ens permetrà a lletrats o magistrats o funcionaris interpretar no només les estadístiques, sinó altre tipus d'indicadors, eh? I podrem millorar moltíssim la justícia. Sobre el tema també de, amb resposta a l'Eva. Eva, moltíssimes gràcies. Celebro també que els sindicats parleu d'implicació, de compartir el coneixement, de fidelització, de compromís. És una magnífica idea tot el que tu poses sobre la taula. Saps que jo no tinc competències en matèria de recursos humans, però en tot cas ho traslladaré, eh? I saps que tampoc vaig ser subdirectora de personal quan jo era subdirectora, però prenc nota de tot perquè ens ho hem d'aplicar, evidentment. Però us he dit també en la meva exposició que nosaltres com a responsables de política del Departament de Justícia i de Polítiques Públiques fem treball d'autocrítica, de revisió i d'anàlisi d'eficiències. I de debò, les dades que us he donat de justícia.cat, per molt que us sembli que vosaltres seguiu fent més clics o més passos per fer un tràmit, estan reduint els temps de resposta en tots els procediments, en tots. En l'ordinari és important, en les conciliacions, en els monitoris, els verbals s'allarga, per què? Perquè la pròpia modificació legislativa ha fet que hi hagi un tràmit escrit que abans no hi era. Però esteu reduint molt els temps de resposta més justícia.cat. Evidentment, les tecnologies canvien els hàbits de treball a tothom. Els jutges, avui en dia, només per aclarir-ho, ja poden treballar des de casa amb els portàtils que els dona el Departament de Justícia, poden entrar com si estiguessin entrant en el despatx, entren a consultar l'expedient digital, a consultar les vistes, a quantes bases de dades necessitin. I els lletrats de l'Administració de Justícia, igual que els fiscals, ho poden fer. Gairebé podrien fer teletreball, o el treball ja digital des de casa. Evidentment, que també el que estem fent és donar el visor, no sé si parlava l'Eva del llibre digital, és el visor de l'expedient, el VEX, que li diem nosaltres, tot això també ho hem implementat, ja ho tenen molts jutjats de primera instància i cada cop ho anem desplegant més perquè ajudin a veure l'expedient digital com més en manera d'un llibre, molt més ràpid. I després una altra cosa també, evidentment aviat no tindrem ni procuradors, ni advocats, ni graduats socials en els edificis judicials, la seva presència física desapareixerà també, canviem els hàbits de treball. Aquests senyors ja estan presentant les demandes i els escrits des dels seus despatxos, però d'aquí 4 dies consultaran els expedients des de casa seva, perquè ja ho estan fent ara uns quants procuradors en prova pilot. Per tant, això de que tinguem gent pululant pels edificis, o millor també, com deia ell, no haureu ni d'invertir en edificis judicials en el futur, és cert, anem cap aquí. No necessitarem que visitin físicament procuradors i advocats a les seus judicials, perquè ja els hi permetem, ara, amb una prova pilot, consultar l'expedient i treure tot tipus d'informació. Per això que apostem molt pel canvi tecnològic, però sobretot col·laborant, i sobretot amb coordinació, com han insistit tots els d'aquesta taula. No podem oblidar que si no avancem tots junts, no anirem enlloc. I la meva principal obsessió ha estat, des que m'ha nomenat directora general fa
un any i mesos, sobretot establir reunions periòdiques amb tots els operadors jurídics. Jo m'he reunit cada dos mesos amb els advocats, amb els procuradors, amb els graduats socials, m'he reunit amb els advocats de l'Estat, de la Generalitat, em reuneixo amb els lletrats, amb nom del secretari de govern o dels coordinadors quan puc, els convido a aquestes reunions, perquè tots convivim a les mateixes taules dels mateixos problemes, i realment avancem tots junts, i tampoc no ens hem amagat de cap dels resultats que hem obtingut amb eficiències, ho hem compartit amb tothom, també amb els sindicats, amb tothom. I ara, per última cosa, només dir que igual que ho vam fer amb justícia.cat, també estem fent un exercici d'analitzar com han anat aquests 10 partits on hem implantat oficina judicial i analitzar doncs, allà on no ha anat bé, d'allà on ha anat millor o bé. I realment tenim també resultats bastant importants, com ja us ha destacat el secretari coordinador de Girona. Quan els tinguem, evidentment també doncs, els donarem a conèixer i els compartirem amb tots vosaltres, perquè no podem amagar-nos, al contrari, volem cada cop ser més transparents. Una última cosa, no us mireu els equips d'avaluació i millora com una inspecció o un control. Si ho feu, aneu equivocats. Els equips d'actuació i millora han nascut amb la idea de venir a ajudar o a donar idees o recomanacions de com millorar. Per exemple, Maria José, potser vindrà a visitar-te el Xavier Camps com coordinador d'aquest equip d'avaluació i millora i participarà amb tu d'una entrevista o d'una anàlisi d'unes dades i et vindrà a aportar potser bones pràctiques que ha après d'un altre jutjat o d'un altre partit judicial o de l'oficina judicial o de la justícia.cat. Mil coses poden succeir, però mai... mai aquests equips d'avaluació i millora són amb una facultat de control o d'inspecció. Això oblideu-se'n. Van néixer per millorar i per ajudar tant a funcionaris com a lletrats, bàsicament, a emprendre noves iniciatives per fer funcionar millor les oficines judicials. I amb això acabo. Gràcies. Ramon, molt breument. Sí. Bé, intentaré anar també de pressa per acabar. A veure, tinc la sensació de que la meva intervenció doncs, ha aixecat alguna polèmica, però m'he repassat la meva ponència, que la tinc escrita, té 15 pàgines, i dedicades a la nova oficina judicial i a les noves tecnologies només n'hi ha dues. És a dir, he dit moltes més coses i precisament no volia entrar al detall d'aquestes dues parts, perquè per mi... l'element conductor de tota la meva intervenció no està tant en el que s'està fent ara, que reconec que és importantíssim i entenc que vosaltres que hi treballeu ho defenseu. Jo faria el mateix, no pot ser d'altra manera, tant des del departament com des dels secretaris coordinadors com des dels equips que estan en el terreny posant en marxa tots aquests nous sistemes. Esteu fent el que heu de fer i jo, si estigués en el vostre lloc, faria el mateix, però jo faig una visió superior, en el sentit de dir, jo sóc escèptic en que això pugui funcionar si no es canvia el sistema del que us he estat parlant. És a dir, que ningú agafi la meva intervenció com una crítica al que esteu fent, que, i segurament entenc l'exercici de realisme que vosaltres plantegeu, de dir, escolta, és que amb el que tenim és el que podem fer. Bueno, si és així, bueno, doncs ja està, no hi ha res més a dir, però jo sóc escèptic de que això pugui funcionar, ha d'haver-hi uns canvis superiors, no? I dit això, en quant a les qüestions en concrets, home, bé, EJCAT, la nova oficina judicial, home, està bé, defensem-la, però també hem d'acceptar que se'n pugui parlar per millorar. No tot funciona bé i amb els sistemes informàtics hi ha molt que desitjar. I no parlo només de EJCAT, però home, acceptem que tot i estar-hi 100% d'acord, hi han coses que s'haurien de poder revisar i millorar. Bé, moltes gràcies als ponents, moltes gràcies a tots vostès per la seva presència avui. Tanquem aquest cicle de sessions dedicada a l'administració de justícia, però com ha dit el director del centre aquest matí, el juliol tindrem una altra, potser una nova ocasió de trobar-nos i de debatre. Moltes gràcies.